el republicano que ha ganado las elecciones después de muerto. Claro. David Anhall ha conseguido un escaño en el Congreso Estatal de Dakota del Norte, pese a que falleció de COVID el 5 de octubre. Sí. Jo pensava que seria un republicà espanyol, no? No sé, me queda despagat. Estas cosas tan loques siempre pasan en Estados Unidos. Ai, és que en Estats Units passa Passa de de tot. Continúa, diu, el voto por correo ha influido en que Anhall haya obtenido tras morir el segundo de los escaños en juego de su distrito. Muchos votantes optaron por él antes de conocer su triste destino. Uau. Uau, això sí que és ser influencer, eh? Mare meva, hasta després de mort. Aleshores, això vol dir que podríem presentar un mort a les eleccions? Sí, Si encara no es sap que està mort, no? podem fundar un nou partit. Sí. En eslògan Mort i Glòria. Una bona coalició de govern. Pa que vulgui morir-se. Tots pa morts. tots. Voteu-me. Tots els morts ahí, no? Representats. És que, a veure, Héctor, passa una cosa. I és que els morts també tenen drets. Clar. Vull dir, no són una minoria, no? N'hi ha Exacte. mogolló de morts Són molts. i no tenen representació al Congrés. Correcte. Igualtat, per favor. Igualdad. Continúa y si la noticia diu, según el mensaje subido a su cuenta, el candidato estaba deseando disfrutar de la oportunidad de prestar servicio en la legislatura del Estado. Oh, yeah. Tan apasionado era de su tierra que incluso se acuñó un apodo. Dakota Dave. Dakota Dave. Dakota Dave, tio! Dakota Dave, tio! Dakota Dave. Com haveu dit? M'apareix haver escoltat Dakota Dave! Sí, tio, és el puto Dakota Dave! ¿Tú ya tens clara que ibas a votar en las próximas eleccions? Yo sí. A Dakota Dave. Sí. Clar que sí, tio, perquè hi ha algú que senta més la terra de Dakota del Nord que Dakota Dave. No, tio! ningú. Jo crec que així Dakota els Dave. polítics d'ací també podrien fer el mateix. Exacte. Imagineu-se com seria en els polítics d'ací de la Pobla. Com? No sé, per exemple, Jaime Ruiz podria ser Poblano Ruiz O Ventero Ruix. o Ventero Ruiz. O Trinquetero Ruiz. O Trinquetero Ruiz. O l'alcalde de la Pobla podria ser, jo què sé, Josep Vicent Baibona. Això sí que és sentir la terra en el cor, en el pecho. O Josep Vicent, la Pobla D. Això sí que seria Ostres, seria- un bon republicà. A més, també té un punt així com la Pobla D. La Pobla D. La Pobla D. Clar. La Pobla de... Com un DJ. No necessita cognoms, Sí. només amb el nom. O Di Pobla. Això sí que és ser off-normal. Yeah, això sí que és Sí, off-normal. que Sí, això sí que seria molt off-normal. Sí, sí. Molt bé. Anem a deixar ja de remoure la merda. Lamentem, evidentment, la pèrdua de Dakota Dave i prenem nota del que ha passat de cara a pròximes eleccions. Jo ho deixo caure. A veure, jo faria una recomanació als electors estadounidenses i els diria pues, que abans de votar pues, mirassin a veure les esqueles Clar, del que periòdic que ho a revisen veure si s'ha bé, mort. sí, Perquè, clar, que ho revisen això és bé. perquè no s'han adonat, no sabien que s'havia mort, no s'han enterat. O sea, perquè se vota sense mirar, al final. Clar, Sí, sense no, mirar, això, sí. ja no miren ni si està viu ni si Exacte. està mort. Exacte. Aixina que, home, Quin merder. Un poquet de consciència Un poquet de democràtica, per consciència favor. i ja està. Gràcies i fins així El comentari de la setmana.